Bé, bona tarda. Volíem parlar d'algunes coses, també evidentment del plenari que es produirà demà i demà passat, però prèviament la primera qüestió no podem estar-nos de cridar l'atenció a Catalunya de la sort que estan corrent els compatriotes al País Valencià, acaçats, perseguits, sotmesos a la violència i a la brutalitat de la policia espanyola. Precisament l'Institut Jujibes, que és el que ha començat aquestes protestes, és on jo vaig fer els últims, el sisè i el COU, i allà en aquell moment érem uns de la punta de llança de la lluita contra la dictadura de Franco en la clandestinitat i evidentment amb enfrontaments molt forts amb la policia de la dictadura, que ara es veu reproduïda en la policia espanyola de, diguem-ne, la democràcia. Exigim el cessament d'aquest cap superior de policia, Antonio Moreno, que a més públicament ha dit que els manifestants són els seus enemics. Això l'inhabilita per qualsevol càrrec públic. Exigim que cessi immediatament la violència, que cessin immediatament la violència, que demanin perdó i que rescabalin a les víctimes i que caigui sobre els delinqüents, els presumptes delinqüents policials, tot el pes de la llei. En un altre ordre de coses, avui hem presentat a l'Agència Catalana de Consum una denúncia perquè s'obri una investigació sobre les participacions preferents de les entitats financeres, bancs i caixes, que en els últims anys havien venut sobretot a jubilats, gent gran, havien col·locat uns productes i, segons està denunciant-se per part dels interessats, aquests productes els venien com a segurs, com a estables, com a líquids, quan encara ara els que es troben és que no se'ls rescabalen, no se'ls tornen els diners, se'ls donen alternatives que suposa perdre molta gran part del capital i, per tant, això vulnera, si aquests fets haguessin produït efectivament així, vulnera la Llei Catalana de Consum, vulnera els drets dels consumidors, que tenen dret a ser informats de les característiques dels productes i serveis que estan adquirint, i per tant el que demanem és que l'Agència Catalana de Consum obri una investigació sobre aquestes pràctiques, en el que puguin ser abusives dels drets consumidors, fetes pels bancs i les caixes en els últims anys, i que a més els recordo que la multa pot anar fins a 10 vegades més la quantitat del preu del producte, del servei que s'hagi fet vulnerant la llei del consum, que els diners es destinin a rescabalar els afectats i, per tant, que recuperin els seus diners. Es crida l'atenció que el govern del senyor Mas no hagi fet cap mena d'actuació en aquesta línia i que vegi com desenes de milers de persones, sobretot de persones grans, han perdut els seus estalvis i no fa absolutament res per a intentar evitar-ho, per a impedir-ho, per a intervenir en aquesta matèria, quan la Generalitat té plenes competències, perquè és un tema de consum. Per últim, demà, en el plenari d'aquests dos dies, n'hi ha les habituals interpel·lacions, mocions, etc. Ressaltaríem una, en la qual li donem ple suport, pot ser que fem alguna esmena de retoc, que és aquella que s'ha presentat per iniciativa de cara a aclarir i definir el fet de que no s'admetran trasbassaments de l'Ebre cap a Espanya. Això ja sotmetrà a votació aquest dimecres dijous. Aquesta és la primera intervenció que es fa, la primera iniciativa que es fa. Segurament s'hauran de fer altres i segurament de més calat, perquè molt ens temem que el govern de la Generalitat, el govern de Convergència i Unió, també aquí està mentint des del moment que està fent servir eufemismes de l'estil de que no són, si es fa, no seria un trasbassament, sinó que seria una conducció d'aigües. Recorden vostès aquestes expressions? Que en lloc d'això, això se faria des de la racionalitat. Jo no crec que el govern del món que digui que les coses les farà des de l'estupidesa més profunda. Les fan, però no ho declaren. Per tant, dir que ho faran des de la racionalitat, doncs, se suposa que és una redundància. I, per tant, també anunciar això, és a dir, nosaltres amb aquest tema estarem vigilants, amatents, i no tolerarem que surti ni una gota d'aigua. Ni una gota. Ni amb racionalitat, ni sense racionalitat, ni amb trasbassament, ni amb conducció, i quan parlem de l'Ebre, parlem de l'Ebre i dels canals. També per alguna trampeta que estan preparant, que és a dir que no, que l'aigua no surt del riu, sinó que surt dels canals del costat i per tant no és del riu, no, ve del planeta Mart, directament passant pel senyor Quico Homs, l'aigua de l'Ebre i l'aigua dels canals. Comptant també amb una cosa, la llei de pressupostos de la Generalitat, aquests pressupostos falsos, en quant a les seves previsions d'ingressos, en les seves previsions de despeses, l'Ebre queda, les Terres de l'Ebre queden molt mal parades, com sol ser costum en els pressupostos de la Generalitat, sigui de CiU, sigui del tripartit. Però amb
les inversions territorialitzables que es fan a l'Ebre, una quarta part es dediquen al canal certa sèrie. Tanquen centres de salut, tanquen hospitals, centralitzen tota l'assistència sanitària a Tarragona i a Barcelona, però dediquen una quarta part dels diners, un 25% dels pressupostos, al canal certa sèrie. Per a què? Si resulta que no tenen previstos fer trasbassaments. Per tant, insistim en que amb això estarem extremadament vigilants i, evidentment, ho combatrem de totes les maneres, tant en el Parlament com fora d'ell, tant en el Parlament com en el carrer, amb les mobilitzacions que es puguin organitzar, de les quals, i des d'ara ja ens sumem i cridem a que la gent torni a sortir al carrer per tornar a dir a Convergència i Unió i al Partit Popular que el riu és nostre i que ni una gota s'emportaran els espanyols del riu Ebre. N'hi ha demà un parell de lleis que tenen una importància relativa, una que és la proposició de llei de recurs de cassació en matèria de dret civil. És una llei tècnica, ben feta, per no s'entendre, per tant li donarem suport. I una altra proposició presentada per Esquerra Republicana, la qual Convergència i Unió, com és el seu costum, ha presentat esmena a la totalitat. Evidentment, votarem en contra de l'esmena a la totalitat, si és que el manté. I en aquesta llei el que voldríem ressaltar és que el que indica és que la Generalitat haurà de publicar les balances fiscals, és a dir, les balances de quan Espanya ens roba, i que les haurà de publicar al mateix temps que presenta la llei de pressupostos. Per tant, com un document complementari de la llei de pressupostos, ens sembla una molt bona iniciativa i, per tant, li donarem suport i també estarem vigilants a veure si Convergència i Unió demà el que fa és retirar l'esmena a la totalitat, passar-ho a comissió, i a comissió dir que sí, però que no amb la llei de pressupostos, sinó amb motiu que hi hagi una altra cosa, i que llavors que això és collar massa, i que és insistir massa, i etcètera, etcètera, etcètera. Perquè, esclar, tenim aquí un govern que té l'obligació, segons la llei, de presentar els pressupostos abans del 20 d'octubre, i no ho fa, i a més es defensa i es vanta públicament de no complir la llei. Per tant, estarem també aquí vigilants que això no s'esdevingui. També una altra moció a la que donarem suport, que és aquella en la que es reclama, presentada pel grup socialista, en la que es reclama el fet de que no s'interrompi i que no es limiti el servei de la línia fèrrea Lleida-Balaguer, la Pobla de Segur, que els recordo que l'actual govern de Convergència i Unió el que n'ha fet és anunciar que disminuirà aquest servei de trens per a poder-se estalviar una quantitat de diners que exactament és la meitat de la que han regalat al grup Godó, al grup de La Vanguardia, només per a introduir píndoles informatives en els seus mitjans. Perquè aquí això de la crisi de que no hi ha diners és, diguem-ne, de geometria variable. Per al senyor Godó i el seu grup de, diguem-ne, comunicació, sí que hi ha diners. I per al tren de la Pobla de Segur, no hi ha diners. Amb això acabaríem i a partir d'ara, evidentment, a la seva disposició per lo que puguin vostès preguntar. Sigui d'aquests temes, com sempre, o sigui d'alguns altres que tinguin relació amb l'activitat política, sisplau. No amb altres temes. Sí, em pogués valorar el pla de salut que ha presentat avui el govern de la Generalitat. Què vol que valori? Del govern dels trilers i dels mentiders? Què vol que valori? La seva mentida? Que ja diu que l'augment de les llistes d'espera fins al març no tindrà les dades? Els pressupostos que preveuen un creixement econòmic saben que és mentida, saben que és fals, confessant que és fals en privat Alicia Sánchez Camacho, segons ella ha reconegut per part del conseller Mascolell, i el dia següent d'aprovar els pressupostos, dijous de la setmana passada, divendres, ja reconeixen que no, que les bases econòmiques dels pressupostos són falses i que rebaixa el salari dels funcionaris. Quina credibilitat vol que li donem a aquesta mena de brindis al sol? Quan encara no ha donat, i diu que fins al març donarà les dades de l'augment de les llistes d'espera produïda durant el seu mandat del senyor Boi Ruiz a l'any 2011. Per tant, primer que doni les dades del desastre al que està portant la sanitat catalana i després potser es mirarem els seus números i previsions sense pensar, diguem-ne, d'antuvi que això són els números fets per a enganyar i entabanar d'una manera directa, sistemàtica i sense cap mena d'escrúpol. Així és com el valorem. Sí, perdoni, avui l'ABC informava que possiblement el dia 7 de març hi hagi una resolució judicial pel que fa a la qüestió de la immersió lingüística. Segons apunta la informació del diari, ve a donar-los a vostès la raó, és a dir, que en principi obligaran a canviar la normativa existent
amb aquest en la llei d'immersió lingüística. M'agradaria saber si han preparat alguna ofensiva o si han parlat amb els altres partits sobre aquest aspecte. No, no és que es doni la raó. O sigui, nosaltres no pretenem tenir la raó en aquesta matèria en absolut. El que desitjaríem és equivocar-nos. El que desitjaríem és que allò que diu el Tribunal Constitucional no ho digués, que allò que ha dit el Tribunal Suprem no ho digués, que allò que ha dit els altres del Tribunal Superior de Justícia no ho diguessin i que allò que diu el ministre espanyol de Cultura i d'Ensenyament també ho digués. Però, miri, és que les coses pues, ho diuen. Per tant, aquí hi ha dues línies, la que porta la consellera Rigau junt amb tota una sèrie d'entitats al voltant que suposa no fer res, amb la idea de que no passarà res i que no hi haurà, no es produirà cap mena d'atac, d'atac imperatiu, per via legislativa, per via judicial, d'atac que obliga, no de campanya de desqualificació, que aquestes les tenim des de fa 3 segles o 5 aproximadament per part d'Espanya, a efectes d'acabar amb el català com a llengua vehicular única a l'escola, com a llengua vehicular de totes les assignatures que no són l'ensenyament d'altres llengües. Al davant d'això, la conselleria el que fa, i els altres partits polítics, Convergència i Unió, el Partit Socialista, Iniciativa, Esquerra Republicana, el que fan és mirar cap a una altra banda i negar què està passant del que està passant. Nosaltres diem la veritat, per molt amarga que sigui, perquè és l'única manera de preparar, justament, i d'evitar i d'oposar-s'hi front a aquells que el que ordenen és que el català deixi de ser l'única llengua vehicular a l'escola, perquè ho sigui també l'espanyol en la mateixa proporció, amb una possibilitat de que la Generalitat pugui justificar que temporalment no sigui la proporció del 50%. El que diu el Tribunal Constitucional i el que diu el Tribunal Suprem. Per tant, els propers... Nosaltres sí que tenim preparades iniciatives, però aquí, deixi'm que li copiï el cap superior de policia de València. A l'enemic no se li compten les coses abans. I, per tant, no direm prèviament al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, és a dir, als magistrats espanyols, que el que fan és executar sentències espanyoles del Tribunal Suprem espanyol, no els hi direm prèviament que és allò que tenim preparat i allò que anem a posar en marxa. Tan preventivament abans d'aquestes resolucions judicials, que ja són imminents, ja vam advertir fa un temps, però us recorda que ja era imminent d'aquestes autos, com posteriorment, a efectes de que el català continuï sent la llengua vehicular única a l'escola a totes les assignatures que no sigui l'ensenyament d'altres llengües. Continuem també la campanya de recollida d'assignatures a la que hem donat suport. Està presentada una proposició de llei al Parlament de Catalunya establint això d'una manera expressa. Aquesta proposició de llei ha tingut un rècord i és que tots els grups parlamentaris han presentat esmena a la totalitat, tots. No hi ha els malèfics Partit Popular i Ciutadans en aquesta matèria del català i de l'escola en català, sinó també els socialistes, Iniciativa, Esquerra Republicana i Convergència i Unió. I els hauria de preguntar a ells què pensen fer ara quan els seus fer volar coloms, el seu no tocar de peus a terra i les seves fantasies de paràlisi quedin desmentides pel Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Que existeixo, el que més desitjaríem és estar equivocats i que això no passés. Però fer com els nens i negar la realitat no porta més que a la catàstrofe, com ara veiem i com ara desgraciadament veurem en les properes setmanes i avui ens anuncia ja a l'ABC. Nosaltres ho combatrem de totes les maneres. I combatrem aquells que vulguin fer passar el gat pel llebre i que vulguin fer com si no passés res mentre acaben a l'escola en català. I si la senyora Rigau vol passar com la traïdora que va acabar amb l'escola en català, serem nosaltres els que públicament la denunciarem per acabar amb l'escola en català. I si no té capacitat d'impedir-ho, qui demiteixi doni el pas a un altre que sí que en tingui. Encara, sí, venen per allà el següent torn, encara ens queden uns minutets, ho dic perquè afegir-se, perquè si no després els serveis administratius d'aquest Parlament de Fireta s'enfaden, perquè s'ha despassat 2 minuts o 5 o alguna cosa. Doncs ja que no pregunten, li donaré una dada.
que és la següent. Han vist vostès ara el Partit Popular volent que no subvencioni a Òmnium Cultural, sí a l'Associació de Víctimes del Terrorisme. Doncs una dada, el Partit Popular, només al Parlament de Catalunya, només l'any 2011, va rebre 2.400.000 euros de subvenció. I no parlo aquí de la retribució dels diputats, sinó del que rep el Partit Popular com a tal. I per les eleccions al Parlament de l'any 2010, el Departament de Governació els va pagar 1.800.000 euros de subvenció. 2 milions, exactament 2.379.095, arrodonia 2.400.000. La segona és la subvenció per les eleccions, 1.782.830,64, és a dir, 1.800.000 euros. El 2012 està previst que rebi del Parlament el Partit Popular 2.260.140 euros. És a dir, ensenyem les cartes. Ensenyem les cartes i que tothom ensenyi les cartes de quines són les seves subvencions i d'on les rep. Aquest any 2000, sí, perquè va haver aquesta rebaixa. Aquest any 2012, 2.260.140. O sigui, arrodonint, 2.300.000. Bé, doncs, moltes gràcies i ja ens veurem en el plenari les diverses qüestions que es veuen en aquesta associació. Gràcies.